Naixem amb 100.000 milions de neurones. Amb el pas del temps, algunes es van perdent i moren, però no en neixen de noves. De vegades, però, les neurones emmalalteixen o moren més ràpidament del que és normal. És llavors quan apareixen les malalties neurodegeneratives. En funció del lloc on moren les neurones, es desencadenen unes patologies o unes altres. Les neurones, el cervell i tot el sistema nerviós continuen sent un laberint, un misteri difícil d'entendre per als metges i els investigadors. Les malalties neurodegeneratives no són només coses de gent gran. També afecten persones joves i fins i tot nens. La vida del Joel s'assembla a la dels altres nens, però amb algunes diferències. Ell va a escola, com qualsevol altre nen. El que passa és que l'hem d'assistir absolutament amb tot. Des del moment que s'aixeca fins al moment que se'n va a dormir. Ell necessita que el vesteixin, que el portin al lavabo, que li facin la higiene, absolutament tot. Pues jo tinc una malaltia que em fa que no tingui tanta força i que els meus ossos tampoc siguin tan forts i que no pugui caminar. I també els pulmons són molt petits i no poden, i llavors no puc respirar molt bé. No m'agrada anar a l'hospital, és molt avorrit. I vaig bastant al llarg de l'any perquè m'han de fer 2 revisions. Per ell, estar malalt vol dir tenir febre, tenir mal de coll o tenir mocs, però la seva malaltia no la viu com a tal, sinó que forma part de la seva manera de funcionar. Em prenc medicaments quan estic enconstipat, quan em fa mal l'esquena, però ja està. Jo de gran vull ser actor de teatre, perquè ara de petit m'agrada molt fer teatre. L'únic tractament que hi ha és ajudar-lo a que ell, el moviment que té, que el continuï tenint i mantenir-lo el més àgil possible. Però farmacològicament actualment no hi ha res. Que un dia troben una cosa que li millora la seva qualitat de vida, s'aplaudirem, no? Però no vull pensar massa en el futur, sinó en ara. Ara estem bé, doncs disfrutem-ho. Falta molt poc, va contestar el pare. En Caillou va deixar de mirar per la finestra. Quan es va sentir una... Jo crec que sóc un nen qualsevol. M'agrada molt riure perquè passen coses molt divertides. Un bon dia dius, jo no vull ser infeliç perquè ens ha passat això. I aquell dia fas el canvi. Llavors sempre m'agrada riure, menys quan m'enfado. Està pujant l'avió i aquí el Caillou està mirant. Veus? El sistema nerviós està format per el cervell, la mèdula, els nervis i els músculs. Tenim neurones que ens permeten moure els braços i les cames, neurones que ens permeten recordar les coses o neurones que ens permeten sentir tant el fred com el calor, com sentir sentiments. Quan nosaltres tenim una malaltia del sistema nerviós i no sabem què és el que la produeix, diem que tenim una malaltia neurodegenerativa. Aquestes malalties neurodegeneratives poden afectar el cervell, i les més freqüents o més conegudes són l'Alzheimer o el Parkinson, o poden afectar la nostra mèdula, com l'esclerosi múltiple, o algunes neurones de la nostra mèdula, com l'atròfia muscular espinal o l'esclerosi lateral amiotròfica. L'origen de les malalties neurodegeneratives és desconegut. Encara no se sap per què emmalalteixen les neurones. El que sí saben els metges és que aquestes malalties no es contagien i que la major part d'elles no s'hereten. I de cop i volta un dia em vaig quedar parat a la feina.
Vaig quedar totalment parat, el meu cos no reaccionava. A partir d'aquí vaig dir, ostres, què em passa? No? I al moment de la diagnosi va ser una mica sobtat. A veure, esclerosi múltiple com a tal és molt pompós. El 90% del temps estàs normal, pots fer vida normal i en el moment del brot, que és el moment que et falla alguna cosa, no? Tens un petit fallo, per dir-ho així, que et deixa, a mi m'ha passat que em deixa funcionar la cama, m'ha deixat el braç, la força del braç, he tingut problemes de visió amb l'ull esquerre. Jo he tingut molta sort, en el meu cas, i sempre m'he recuperat. També he fet molt esforç per recuperar-me. L'esclerosi múltiple com a tal és una malaltia crònica i com a crònica encara no s'ha trobat cura. Tota la medicació que prenem és preventiva. Què vol dir? Que no cura. O sigui, simplement el que ajuda és a que l'enfermetat no vagi a més. Quan em van diagnosticar portava 6 mesos amb una persona, amb la meva parella actual, i portem 8 anys ja i, ostres, tenir fills, no? Primer el que em va preocupar era el tema hereditari. El que passa és que em van dir que no és hereditari, que és genètic, com pot ser la diabetis o pot ser la miopia, però no té un component hereditari completament. Llavors vam decidir tenir el fill. Jo no lluito contra l'enfermetat, jo hi convisc. Va amb mi, està aquí i s'ha de quedar. Fins que no la curin, de moment està amb mi. Tot això són les nostres neurones del sistema nerviós. Necessitem que totes treballin juntes i a la vegada perquè aquest sistema funcioni bé. En les malalties neurodegeneratives el que ens passa és que anem perdent aquestes neurones. Quan perdem només una d'aquestes neurones no passa res. Per què? Perquè les altres poden fer la seva funció. Quan perdem 2 o 3 o unes quantes més és quan podem començar a tenir molèsties, però que les molèsties siguin molt petites, com dificultat per obrir la porta de casa o per tallar els aliments. És quan perdem més del 50% d'aquestes neurones quan realment estarem malalts i estarem preocupats, i és quan anirem al metge. És molt important que hi hagi línies d'investigació i que els metges estiguin preocupats per ser capaços de detectar quan perdem només una d'aquestes neurones, perquè és llavors quan podrem posar un tractament i podrem aturar la malaltia. És fonamental diagnosticar ràpidament les malalties neurodegeneratives per poder començar aviat els tractaments i millorar la qualitat de vida dels pacients. Jo tenia 40 anys justos i quan m'ho van diagnosticar, que m'ho va dir la paraula Parkinson, en aquell moment vaig pensar, però si això és una malaltia de gent gran, de iaios, i de què m'ha vingut i per què ho tinc jo, si de la meva família no hi ha ningú que ho tingui. Els 3 primers anys no tenia cap símptoma, vivia completament normal. Llavors vaig començar a notar que estava rígida la cama i els dits dels peus també se m'engarrotaven una mica. El Parkinson, clar, et diuen o és tremolós o belluguet, que tenen aquell tremolor. Jo més aviat és tota rígida per dintre i clar, són tots els nervis que se te queden engarrotats. L'escriptura, abans escrivia cartes o les postals de Nadal, ara no puc escriure perquè la lletra és molt petita i malament. Els metges en diuen el on o off. Si estàs en off, és que estàs completament parada, rígida, que tens tot el cos rígid i no pots bellugar-te, això és off. I on és que, clar, ja pots caminar, pots fer vida normal i has sortit de l'estat off, i això és l'on. Sempre estàs amb aquesta angoixa del patir que no te vingui el parón. Ja me'l poso amb la meva necessaire, porto les indiccions, porto les pastilles, porto la botelleta d'aigua i sempre on vaig jo va el meu kit. En total
venc a prendre al dia unes 15 o 17 pastilles. Clar, la malaltia avança. En vez d'anar a curar-se, va a pitjor. Penso que algú altre m'ha tindrà que cuidar. A vegades penso, perquè els meus pares viuen a casa, al costat de casa meva, i sempre deien, bueno, jo us cuidaré a vosaltres. Tenia que ser jo amb ells que els cuidés i són ells amb mi que em cuiden. En la vida també a vegades porten unes coses, uns canvis, però bueno. El nostre cervell és com una fotocopiadora. És capaç de guardar totes aquelles coses que hem fet al llarg de la nostra vida. És capaç de guardar el record del nostre primer dia de col·le o és capaç de guardar el record d'allò que vam fer amb els nostres amics al cap de setmana. Una de les malalties més conegudes del sistema nerviós és l'Alzheimer i probablement tots vosaltres teniu un familiar o un conegut que la pateix. Què ens passa a l'Alzheimer? Doncs que perdem aquesta capacitat de recordar. Primer perdem la capacitat de recordar allò que hem fet fa poc, doncs el dia que vam celebrar el nostre aniversari, que probablement va ser ahir, o allò que hem menjat aquest migdia. A mida que la malaltia va avançant, igual que com es gasta el tòner d'una fotocopiadora, nosaltres anem perdent la capacitat de recordar tot, tant el que hem fet el dia abans com allò que vam fer quan érem molt petits. I igual que perdem la capacitat de recordar aquestes coses, perdem la capacitat de recordar allò que hem après. I no som capaços de tornar en bicicleta, o de caminar sols, o de menjar sols. És per això que és molt important en aquestes malalties que tinguem el suport de la nostra família, perquè facin que el nostre dia a dia sigui el més normal possible. A mesura que les malalties neurodegeneratives avancen, els malalts necessiten més atencions i es tornen totalment dependents. I els familiars també acaben sent víctimes d'aquestes malalties. El meu marit, amb el Pasqual, just després, quan ja sabia que deixava la Generalitat, va dir: és que últimament no em recordo de les coses i ho he de fer veure. Arriba un dia en què el seu doctor li va fer totes les proves, ens va rebre al seu despatx i aquí nosaltres, i ahir ell diu: pues sí, el seu marit té l'enfermedad d'Alzheimer. Què vaig sentir? Horror. I no sabia de què anava, Le. A veure, què posa aquí? Què posa aquí? Aquí. És evident que l'única medicina actual, l'única cosa que serveix realment és sortir al carrer, moure't. Que surti al carrer, que vagi al cine, que vagi a veure el futbol, a passejar. Tothom, jo mateixa, ens pensàvem que això passava justament a la gent que tenien poca activitat o que eren, no sé, persones molt passives. Una persona amb l'activitat que té i ha tingut el Pasqual i tal, dius, intel·ligència. Diu, te'n recordes? No. Demà quin dia és, o que sigui. Quin dia és avui? A veure... Tu ja ho saps, vinga. Tens tonteries. Tu ho saps, però comences a fer bastants lius amb les dates. Que sí? Confessa. Sí. Vale. Sí. És feliç i això em dona tranquil·litat a mi, perquè no veig que no és una persona angoixada per la seva malaltia. Però jo crec que és la mateixa malaltia que fa que no s'angoixi. Ell
encara reconeix a quasi tothom i els hi diu pel seu nom. Però a vegades no sap on té l'americana i està penjada al mateix lloc de sempre. I no és el nom, és el lloc. No, perquè me les van canviant. Jo crec que no té por al futur. O almenys no hi pensa. No el té present. Que és una manera estupenda de poder ser positiu. No pensar-hi. Jo també ho faig. En els últims anys s'ha millorat molt en el coneixement de les malalties neurodegeneratives, però encara no tenen cura. La recerca és la clau per trobar tractaments definitius i eficaços. Per tot això, el 15 de desembre la Marató de TV3 estarà dedicada a les malalties neurodegeneratives. Que es curin depèn de tots. La solidaritat no degenera. La Marató diu molt de tu. Deixa't anar, oblida les coses que t'han fet plorar, no pensis més en què vindrà demà. Fes un pas més, segueix les petjades que un dia vas fer que et portaran on vas estar fa temps. Ningú t'acompanyarà, però això no et fa menys fort. Tens les coses clares, tu ja saps què és el que vols. Trobaràs el teu lloc, ningú més podrà aturar-te. Lluitaràs pel que vols, fins que ja no et quedin forces. Fes-ho realitat.